Anomenem rellotge a l'instrument capaç de mesurar el temps. Hi ha un rellotge intern i subjectiu que va més enllà del que coneixem habitualment, el rellotge del temps, el temps, sentinella i patllador del nostre cos, d'un cos que a poc i a conseqüència de les malalties neurodegeneratives pateix la pèrdua progressiva de l'activitat muscular voluntària essencial, com parlar, caminar, respirar o empassar. Alzheimer, Quan el temps s'oblida, esclerosi múltiple, quan el temps es trenca, Parkinson, quan el temps trontolla, distròfia muscular, quan el temps es debilita, esclerosi lateral amiotròfica. quan el temps s'atura. Aturem la sorra que hi ha a la part superior, la que per la força de la gravetat cau lentament per l'orifici estret del centre fins a l'altre recipient. No permetem que la sorra llisqui com ho fa, a un ritme lent però constant. Aturem el rellotge de sorra. Col·labora. Els recursos aconseguits es destinaran a finançar projectes de recerca biomèdica. S'ha de continuar investigant per trobar teràpies noves que aturin aquestes malalties. Idear mecanismes de resposta individualitzada a les necessitats de cada malalt i de cada família, així com trobar estratègies preventives. Així, el temps es tornarà esperança.